Molt bé, molt bé, molt bé. I molt interessant el que acabem de veure, veritat que sí? Doncs anem a jugar amb això que hem sentit, veritat? I per això anem a fer un joc molt especial i necessito una persona també, o sigui, que anem, vaig a baixar perquè necessito un altre voluntari. El que no em miri surt, ja us ho dic, Molt bé, tothom està mirant cap a baix, esteu bé, A veure, molt bé, què tenim per aquí? Ah, mira, com et dius tu? Sí, sí, com et dius? Cristina. Cristina, un fort aplaudiment per la Cristina, mira cap aquí, Cristina. Quina sort que has tingut, Cristina, Molt bé, acompanya'm, anem cap amunt. Mira, aquí on la veieu, la Cristina, vale? Ella és molt tímida, diu, no vull sortir, però ve de Hollywood. Vale? Mira, per què ve de Hollywood? Perquè ella fa tots els sons de les pel·lícules a Hollywood. No, us ho dic en sèrio, vale? Li he posat el micro, anem a fer una prova perquè vegis, bueno, perquè vegin ells com funciona, vale? Cris, nosaltres fem la pel·lícula i tu fas tots els sons de la pel·lícula, vale? Anem a veure, anem a provar. Vaig a picar la mare, a veure si està. Ding dong. S'ha canviat el timbre. Que estrany, no està. Obriré la porta. Aprova't el micro. Obre la porta. Obriré la porta. Nyec. S'ha estret. Que estrany. Aquí passa alguna cosa. Treuré la pistola i la carregaré. Hi ha alguna cosa, vaig a disparar. Pam. Li he donat. Molt bé, un aplaudiment. No, aguantes. No, ja et quedes tota la pel·lícula, ja et quedes tota la pel·lícula. I mira, ja que tenim aquí, a veure, tu mateixa, digue'm una frase que t'hagi inspirat això que hem sentit de l'Eduard. Que viva la música. Que viva la música, m'encanta. Que viva la música, va. Que viva la música serà la frase d'aquesta pel·lícula, vale? Farem una pel·lícula aquí de Que viva la música i tu faràs tots els sons de la pel·lícula, d'acord? Molt bé, i això comença en 3, 2, 1, impro! Apretant botons de màquina electrònica. Ting, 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 ting. És un piano electrònic, molt bé. Obrint comporta. Ui, m'he quedat amb això a la mà. Bueno. Richard, estic preparada. Em ficaré dintre de la càpsula. Vull que m'envís en una altra època, en un altre moment. Molt bé. Sempre havies volgut fer aquest viatge. He aconseguit construir aquesta màquina i vull ser jo la que la provi. Porta'm, no sé, tampoc no molt lluny, als 90, als 80. Està bé, vaig a tancar. Preparada? Sí. Vaig a fer-te una descomposició orgànica. Una descomposició orgànica? Descomposició orgànica de, no sé dels, si... dels paràmetres. Ah, vale. Preparada? Activant. Ho notes? No, ho noto molt, T'estàs desfent. M'estic desfent. És com una dutxa, però així, suave. És efervescente, esto. Ai, apareixent als anys 80. Mare meva. Buenos días, ¿quiere un diario? El Daily News. El Daily... Eso quería saber. Chico, ¿dónde estoy exactamente? ¿Qué país es este? ¿Cómo que qué país? Esto es United States. ¿United States? ¿Quiere un diario? Sí. Son 20 peniques. Madre mía, se me ha ido de las manos. Eran los 80 y creo que estoy, madre mía, mucho más atrás. ¿En los 80? ¿De qué habla usted? Aquí solo hay papel. ¿Qué año es, chico? ¿1953? Sí, ha ganado Ronald Reagan. Igual un poco más para atrás. Sí. Madre mía, madre mía. Chico, enséñame la ciudad. Te puedo dar $5 si me enseñas la ciudad y mira, tengo un poco de calderilla. Bueno, te los tiro así, pa, en la cara. Venga. Es usted muy generosa, señora. Acompáñame. Sí. Llévame. Sí, por favor, mire, sí, ve. Todas las calles. Esta zona es turística, ve. Todo el mundo está haciendo fotos. Pero...
Vaya, utilizan cámaras Kodak y con Sí, son de última generación, ¿sabes? Y con Rodet de ese. No sé cómo se llama, pero ¿sabes qué, chico? Carrete, aquí le llamamos carrete, eso, sí. Eso. En inglés le llamamos carrete. Te voy a decir una cosa, chico. Invierte en esta empresa, pero hasta los 90. Luego, pírate de ahí, ¿vale? Más no sé de qué me habla, señora. Los rodetes carretes van a desaparecer. Es imposible, eso no puede desaparecer. Es la bomba esto, ¿sabe? Chico, los tiempos van a cambiar. Hazme caso, hazme caso. ¿Ves todo? Vaya, ¿esto es la edificación del señor Kodak? Sí, esta es la central, ¿sabe? Madre mía, se va aquí a ir a pique esto. Aquí vienes y te lo imprimen en papel. ¿Sí? ¿En papel? Vaya, es... Papel bueno. ¿Qué dirías si yo quisiera entrar en tu casa ahora y tuvieras alguna forma de abrirme la puerta desde aquí? ¿Crees que eso existiría? Tendría que ser Superman para hacer eso. Tendría que ir y volver rápido. Eso no se puede hacer. No sé si usted de dónde viene o está loca. Pero habla chico, muy raro, señora. Dime tu nombre, dime tu nombre. Me llamo Jimmy. Jimmy, ¿qué más? Jimmy Wallace. Jimmy Wallace, de acuerdo. Gràcies, Jimmy. Gràcies. Soroll de desaparèixer a la... en el viatge en el temps. Reorganització de matèria orgànica. Estàs arribant. 3, 2, 1, 0. Com allà, muy bien. Abriendo con puerta. Oh, fíjate. Com ha anat el viatge? Ha sigut increïble. Hem de trobar el Jimmy Wallace. Hem de trobar el Jimmy Wallace. Perquè m'agradaria saber si... Deixa'm buscar. Ho penso i ja ho busco, perquè tinc un xip incorporat. Jimmy Wallace, apunta. T'envia la informació. Ho tens a la retina. Ho tens a la retina. Tot controlat, sí, vale? Sí, ho estic veient. Ho estic veient. Aniré cap allà. Agafant el cotxe. Cotxe volador. Sona com un secador, però vola. Posaré música. Sisplau, posa'm la Gaga, la Lady Gaga. Poniendo Lady Gaga. Si hi ha alguna cosa que em mou encara, és l'amor per la música. Arribant al lloc. Obre porta, sisplau. La puc ajudar? Jimmy Wallace? Se'n recorda de mi? No, tu te'n recordes de mi. He canviat el passat, però... Vaig tenir un somni una vegada. Se'n recorda que em va dir... Ara treballo per Google. Treballa per Google? Em va dir això i vaig dir... Què estic fent aquí amb la informació? La informació pot estar en un altre lloc. Vaig sentir que en un petit garatge de Silicon Valley... Estàvem fent una idea. Vaig apuntar-me a tot arreu. Les idees innovadores estan allà. Has de saber agafar-les. Jimmy, digue'm que he sigut jo la que ha canviat el teu pensament. Digue'm que des d'aquí podem canviar el passat i el present i el futur. Tot. I saps què és el millor? Què? Que si vols un cafè de Starbucks, ja està pagat. Ah, fins aquí! Molt bé, Cristina. Vine cap aquí. Un fort aplaudiment. Gràcies. Fort aplaudiment, que ho ha fet molt bé. Gràcies. Fins ara. Ja us he dit que seria una tarda una mica diferent al que us teníem acostumats, a que sí? No menteixo, jo no menteixo. Vaig tenir molt bons professors. A veure, ara ha parlat l'Eduard Calvo i tindrem tres ponències més curtes. I aleshores, entre l'Eduard Calvo i dos ponents d'aquests tres... Farem una espècie com de dinàmica que entre les seves ponències parlaran entre ells, perquè jo crec que d'aquesta manera elevarem el debat i serà molt més interessant. Així que ara m'agradaria presentar l'Ismael Palacín, director de la Fundació Jaume Bofill, que parlarà amb l'Eduard Calvo sobre com s'està transformant l'educació. Que ens posen... Gràcies.
Sembla l'anunci aquell d'un banc, no? Sí. No vull dir noms. Bueno, Ismael, escolta, jo he parlat de companyies, he parlat d'empreses. Una empresa està molt clar quan un fa les coses molt malament, perquè tot allò que rep del mercat, les senyals són molt negatives per clients, per calés... Però clar, això està molt lluny dels reptes dels centres educatius respecte a la tecnologia. Hi ha alguna cosa en el que jo comentava abans que realment diguessis, home, doncs aquí nosaltres ens passa el mateix, per què? Jo crec que pensar i reflexionar per analogia, que és el que ens ha ofert l'Edu, és molt interessant. Veure en altres sectors què significa, no? Davant del mirall d'altres sectors, com em miro a mi mateix, com em miro el meu sector. A mi m'interessava molt, mentre et sentia, pensar en primer lloc què és èxit en educació, que és el gran debat que necessitem tenir i haurem de seguir tenint. No? En el cas de la Kodak estava clar que és èxit. No? Èxit és, fracàs és desaparèixer. No? Èxit seria que la Kodak fos el Google d'avui dia. Però i en el cas d'educació? En el cas d'educació, també al fil d'una idea que deies, me'n recordo, els responsables de la British Columbia, una regió de Canadà, deien: nosaltres volem definir com a èxit a la secundària que els alumnes surtin de la secundària amb més curiositat que la que van entrar. Aquesta és una idea d'èxit, no? Una altra idea d'èxit pot dir, de dir, jo vull que els meus alumnes treguin el màxim a les proves PISA de matemàtiques o de llengua, tinguin o no una educació més completa o en altres aspectes. O no, èxit és que els alumnes facin el major nombre d'exàmens de la forma més disciplinada i treballin el major nombre d'hores. És a dir, l'educació és axiològica, que vol dir que és a nosaltres, a la nostra societat, decidir què és bona educació. I, per tant, aquest és un debat que hem de tenir entre tots, si no, no podem discutir què és èxit i, per tant, què funciona i què no. Però, clar, això obre una problemàtica interessant, que és això com es medeix. Perquè, clar, si nosaltres volem avançar cap a l'excel·lència, hem de saber que tot allò que estem fent per transformar-nos ens porta en la bona direcció. Però així com una empresa sap si va millor en la mesura en la que la gent està contenta, es guanyen més diners i hi ha més clients, això, com es medeix el que un alumne té més curiositat per aprendre? Clar. Amb el número de vegades que els hi brillen els ulls per classe? Aquest és el gran paradoxa de l'educació avui. Per una banda, a l'educació ens diuen que li costa canviar, no? Perquè per analogia al que tu ens explicaves, l'educació bàsicament és obligatòria. I fins i tot la que no és obligatòria, en realitat ho és, perquè avui dia no pots ser un ciutadà en aquesta societat si no estudies molt més enllà de l'obligatori. Per tant, per una banda, l'educació no tindria cap incentiu per canviar, no? Perquè ho faci o bé malament, els alumnes seguiran venint a classe, seguiran més o menys esforçant-se, no? I seguiran allà, seguiran a l'escola. Però per l'altra banda, en educació, en realitat, en molt pocs anys ha canviat tot. Han canviat totes les regles. Més diria, fins i tot, més profundament que en el cas de Kodak. En molt pocs anys resulta que l'escola ja no pot seleccionar qui és alumne i qui no és alumne, com abans feia, sinó que tots els alumnes han de participar a l'escola. El mestre ja no té el monopoli del coneixement, sinó que el coneixement està a tot arreu. Resulta que l'alumne ja no només rep estímuls a l'escola, sinó que tothom lluita per captar l'atenció de l'alumne. La publicitat, els videojocs, s'aprèn anglès, alemany o música fora de l'aula. I a sobre, l'autoritat del mestre s'ha de pensar en uns altres termes diferents, que no sigui el d'un simple proveïdor de continguts i seleccionador de qui els ha assolit o no. O sigui, han canviat totes les regles del joc, però en canvi l'alumne ha de seguir anant a classe cada dia i el mestre ha de seguir donant classe cada dia. Amb aquests bous hem de llaurar. Exacte. Però llavors, per què ens serveix la tecnologia a l'aula? Per què ens serveix? Perquè a mi m'agrada molt un anunci que hi havia feia molts anys de la Pirelli, que era: la potència sense control no serveix de res. Llavors, com ho encaixem tot això? Jo penso que el gran debat que tots tenim des del nostre lloc de treball ve a ser això. Una part de la tecnologia segurament l'estem fent servir, com l'exemple del bou que ens ensenyaves, per córrer més ràpid cap a la direcció equivocada, cap a aquella direcció cap on tenia sentit córrer-hi fa uns anys, però ara sabem que no és ni la més valor, ni la que té sentit, ni la que encarna, ni les necessitats d'avui, ni les del futur. Hi ha una altra part de la tecnologia, potser encara immadura, o potser que encara no l'hem domesticada prou, que ens permet anar molt més lluny
en bones direccions correctes, només hi ha un problema, és només un instrument. Els que hem de canviar som nosaltres i el nostre saber professional. Per tant, per dir així, tecnologia i escola han de, per dir així, coproduir aquest canvi. Un dels dos sol no serveix de res. I per canviar s'ha de començar canviant. I com es pren aquesta espurna? Aquí, qui ha de tenir la llibertat per canviar? D'on ha de venir el canvi? Ha de venir de dalt? Ha de venir de baix? Quin és el grau de llibertat més adequat? Tothom ha de poder provar qualsevol cosa? Ha de ser una cosa molt dirigida? Com ho veus tu, això? Jo penso que si l'Edu, no, que coneix una gran quantitat d'exemples del món empresarial, intentés imaginar-se els exemples, tant els que han fallat com sobretot, no, en aquest cas també els que han funcionat, i els intentés fer funcionar amb les regles amb les que hem gestionat el nostre sistema educatiu, trobaria que és un miracle que ho estiguem fent també, no? Perquè hem aplicat al nostre sistema educatiu unes regles de burocratització, de distància enorme a les decisions, de desconfiança en relació als qui saben fer les coses, unes regles, diguem, de dalt a baix, sense escoltar ni el professional que ho aplica ni l'interès de l'alumne. És a dir, moltes vegades podem veure el got mig ple o mig buit en educació, però si el mesurem, el got, en relació a les poques facilitats que hem donat perquè passessin coses bones, jo penso que és espectacular com a les esquerdes del sistema, malgrat les poques facilitats que hem donat en comparació a altres camps, malgrat això hem tingut educació i hem tingut bona educació. Realment difícil serà el canvi si no canviem, per dir-ho així, les geometries. No? Les geometries en el sentit d'autonomia de centre, de més reconeixement professional, de més escolta en els que porten les decisions. Jo penso que molts dels exemples del teu camp poden servir a vegades, encara que sigui per analogia, encara que siguin en camps molt diferents, per imaginar-nos que el motllo amb el que hem gestionat l'educació no és l'únic possible, perquè a vegades ho sembla. I si ara ens traslladéssim en el temps, però en comptes d'anar cap enrere, anem cap endavant, d'aquí 20 anys, com aprendrà la gent? La veritat és que l'aprenentatge, la gent ja aprenem. Malgrat el que no funciona, la gent l'aprenem perquè tenim un cervell, uns estímuls socials, no? I uns estímuls individuals preparats per aprendre. La qüestió és com oferim a l'escola i fora de l'escola també uns sistemes idonis perquè aprenguem, perquè desenvolupem tot el nostre potencial d'aprendre. Com ens desfem, per dir-ho així, de totes aquestes tradicions, de totes aquestes creences, que és el que ocupa potser a vegades el 80% del que fem a educació, i comencem a orientar-nos en allò que funciona. En definitiva, a vegades sembla que el canvi de transformació educativa sembli una cosa del futur, no? Molt sofisticada, molt desconeguda. En definitiva, ja tenim moltíssims centres i centenars de mestres, si no milers a Catalunya, que estan utilitzant les pràctiques del futur. La pregunta és com fer que aquestes s'apliquin cada dia de forma sostenible en tots els centres, que no siguin l'excepció puntual, fruit d'un esforç individual o d'un grup, sinó que siguin aquella pràctica normalitzada. En definitiva, el com aprenem, moltes de les tecnologies, per dir-ho així, que de les que es parlen, com sabeu, estan desenvolupades fa 20, 30, 40 i algunes d'elles fa 100 anys. Tenen a veure amb l'aprenentatge significatiu, amb l'autogestió de l'aprenentatge, amb el metaaprenentatge, la capacitat de reflexionar, no?, sobre la pròpia experiència, amb el treball cooperatiu, amb l'aprenentatge social. La gran revolució és fer que es faci a tot arreu, de forma sistemàtica, i aquí la tecnologia pot ser la veritable revolució. Estupendo. Moltes gràcies, Ismael. A tu, Edu. Vagi bé. Bé. Molt bé. Doncs ara toca tu fer la teva conferència. Doncs endavant, tens 15 minuts. Moltes gràcies. Gina, moltes gràcies a tots, a totes, i moltíssimes gràcies a l'Edu perquè ens ho ha posat excel·lent. Diguem, pensar, a vegades pensar fora del nostre marc, fora del mirall on ens mirem cada dia, fora dels tòpics amb els que ens mirem a nosaltres mateixos, pensar provocadorament, comparant-nos amb coses que no tenen res a veure, és la millor manera de tornar-nos a pensar a nosaltres mateixos. Molt breument, realment estem vivint
això al que l'Edu ens convidava. Estem vivint en una onada o en una primavera, diuen alguns, de transformació educativa a tot el món i també al nostre país. Aquesta primavera està impulsada per aquests canvis profunds que ara parlàvem amb l'Edu. Una nova cultura de la societat de coneixement, unes aspiracions familiars d'èxit per tots els alumnes. Tots els nostres fills són el nostre millor fill i de tots els nostres fills n'esperem, i filles, n'esperem un èxit educatiu en el sentit més ampli. També per la nova cultura de la societat del coneixement que necessita ciutadans lliures, crítics, emancipats i també treballadors de la societat del coneixement que ja no només siguin executors. I també la nova cultura adolescent, que resulta que entén, és el subjectivisme, per dir-ho així, explota a tots els segments de la vida, la diversitat és la nova normalitat, ja no és l'excepció, l'escola ja no pot seleccionar i dir tu ets un bon alumne que t'adaptes i per tant ets bo perquè t'adaptes al que jo sé oferir i no pot dir tu ets un mal alumne perquè el meu mètode que és fantàstic doncs resulta que no funciona amb tu. I a sobre aquests nous coneixements que tenim sobre aprenentatge. Pensa que sabem que a la vida no n'hi ha prou amb desitjar un canvi, ni tan sols quan el desitges molt intensament o molt col·lectivament. Tampoc n'hi ha prou perquè es produeixi un canvi amb necessitar un canvi, amb que en sigui una necessitat imperiosa. Cal dues coses. Pensar com ha de ser aquest canvi, visualitzar-lo i saber-lo acompanyar amb els condicionants reals que tens. Per això, aquesta breu exposició us proposava que sigui sobre unes quantes preguntes molt senzilles. La primera seria, hi haurà un canvi educatiu? Quin tipus de canvi educatiu veurem els propers anys? L'Edu ens donava peu en això. Segur que hi ha un canvi educatiu. De fet, com deia, ja tenim una enorme quantitat de centres educatius i de mestres que han transformat molt seriosament el model d'aprenentatge a les seves escoles des de fa anys. El gran canvi, la revolució, no és que uns sàpiguen com fer-ho, és de tancar aquella escletxa, aquest gap que tenim entre el que sabem que funciona en aprenentatge i en educació i el que després fem quan entrem a l'aula. El repte és fer-lo, com fer-lo sostenible, com fer-lo sistemàtic, com fer-lo arreu, a tots els centres, com, si m'ho permeteu, desmitificar la innovació, treure-li a la innovació, al canvi educatiu, aquesta àurea, diguem, màgica, com gairebé de misteri, i portar-lo en el terreny de la sistemàtica. De fet, la innovació és això, no és una invenció, és convertir en utilitat, en una utilitat rellevant al servei de tots, amb condicions, diguem, realistes, amb els docents que tenim ara, amb la preparació que tenim ara, els coneixements que tenim ara, els recursos que tenim ara i algun més altre, alguns més pels que hem de lluitar, i amb les escoles i a partir de la cultura educativa que tenim ara dins del sector. La segona pregunta és, hi haurà molta més tecnologia a l'escola? El Larry Cuban, un expert nord-americà que havia estudiat els efectes de la tecnologia en l'educació durant molts anys, dels primers que ho va fer, quan el vam portar a Barcelona, ens va dir, segur, n'hi haurà. Fins i tot si no serveix per res la tecnologia educativa, en tindrem a l'educació. En tindrem molta, per motius obvis, perquè la tecnologia està tot arreu, perquè també perquè és una moda, també perquè els responsables polítics o els responsables de gestió els agrada, diguem, comprar tecnologia i posar-la. Altra cosa és que la pregunta és si serà valuosa, si servirà per l'aprenentatge, si serà central a l'escola o si serà lateral o fins i tot, i aquí és on vull entrar, si pot ser que la tecnologia ens porti cap enrere o ens encalli en aquest canvi. De fet, necessitem que hi hagi tecnologia a l'escola i bona tecnologia, sobretot pels alumnes amb menys oportunitats socials, perquè els altres ja tindran tecnologia en el sentit d'usos avançats de la tecnologia. Usos avançats és usos creatius, bidireccionals, expressius, exploratoris, no? Diguem, aquelles hores d'internet en què un adolescent pot fer això, en lloc d'utilitzar internet com una televisió, com un canal unidireccional de consum passiu de continguts predeterminats. L'experiència d'aprenentatge d'uns i altres és radicalment diferent. La tercera pregunta és, per tant, segur que hi haurà molts aparells, molta tecnologia, però millorarà l'aprenentatge dels alumnes? Això ja no és gens obvi. No cal tecnologia en el sentit més radical per fer un canvi educatiu ni per fer noves metodologies d'aprenentatge rellevants. No cal ni una sola tecnologia tal com l'entenem. És només un instrument que pot ser un potentíssim propulsor del canvi tecnològic i cultural,
pot arribar a ser tan imprescindible que no ens imaginaríem o seria absurd treballar sense ell, però també podria ser regressiu. Deixeu-me fer un exemple. Si resulta que utilitzo alguns softwares o algunes plataformes perquè descobreixo que els exàmens tipus tests que ja feia molt habitualment com a única o principal manera d'avaluació, ara en puc fer un cada dos dies en comptes d'un cada 15 dies, doncs resulta que puc inflar els meus alumnes a, diguem, a microexàmens constants i a un sobreentrenament de baix valor afegit de memòria de curt termini. Si descobreixo que resulta que gràcies a la tecnologia puc posar més deures, més hores de deures cada dia, deures mecànics repetitius, només de comprovació i repetició, que tenen un recorregut, com sabem, limitat a l'aprenentatge, perquè ja no els he de corregir, els corregeix la màquina o inclús els proveeix la màquina, o si resulta que descobreixo que amb un determinat programa puc fer memoritzar als alumnes 300 noms de filòsofs en comptes de 30, encara que no desenvolupin el pensament crític, sinó només aquesta memòria de xequeig de curt termini, doncs potser de mirar la màquina corregeix, la màquina fa... És a dir, tots aquests usos en els que sovint estem tentats i que en alguns llocs del món estan sent els mals usos de la tecnologia educativa, també són possibles. Per tant, cal saber quina i per què volem utilitzar tecnologia. La quarta pregunta és, com aconseguirem fer un canvi? Com aconseguirem, de fet, acompanyar, estendre i fer possible aquest canvi? Això va de persones, va d'equips. El canvi el faran docents, el faran els mestres, els professors i les professores. Liderar el canvi, acompanyar el canvi, és qüestió de dimensió humana, és qüestió de lideratge, és qüestió de que treballen en equip. Qui no sàpiga fer això no tindrà bona tecnologia, on tindrà usos avançats i valuosos de la tecnologia en el seu centre. La gran pregunta és el què o el com, però sobretot amb qui. La idea amb la que vull centrar avui són dues tesis, si voleu. La primera és, el canvi educatiu i transformador relacionat amb tecnologia només serà real si apostem per posar la tecnologia en el que diríem els reptes educatius més valuosos i transformadors. Si no la posem al servei d'aquests, possiblement serà decebedor o fins i tot ens porta a escenaris distòpics, com alguns que coneixeu en alguns sistemes educatius de fora del nostre país. O la segona seria, el canvi es donarà si entenem com liderar aquest canvi i com acompanyar aquest canvi educatiu amb els mestres d'avui, amb la cultura d'avui i amb els recursos d'avui o alguns més. És a dir, els condicionants i els protagonistes, per tant, del canvi sou els que esteu aquí, també els que mai vindrien aquí, els que estan potser en els vostres centres o en altres llocs i no serien propensos a venir a debatre substancialment sobre això, perquè són reticents o al contrari, o els que creuen en una visió de la tecnologia molt més, diguem, per dir així, feta a través d'un mateix, no? Molt més autogestionària i, per tant, a un debat comú sobre el futur doncs no és el que més els interessa. Per tant, la tecnologia, dèiem, en definitiva, què és? Pot ser un recurs de suport, és a dir, una eina, una simple eina que no aporta canvi per si mateixa, no implica una pedagogia, o pot ser una cultura que en diem digital associada a col·laboració, autogestió de l'aprenentatge, fonts obertes, creació, és a dir, un autèntic propulsor de canvis educatius. Quins canvis educatius calen? De quins canvis parlem? Parlem de canvis en el què, en les finalitats educatives, en el què aprendre. Parlem de canvis en els mètodes didàctics, activitats, però parlem de canvis, els més importants, en el rol professional del mestre, en l'organització del temps i dels equips, en la forma com aprenem i com revisem la nostra pràctica i com ens transferim entre docents les nostres pràctiques. Per descomptat també en l'avaluació, en com sabem i com sap l'alumne si ha après i què ha de fer per aprendre més en base al que ha fet. D'acord, llavors, què ens pot aportar la tecnologia a la transformació educativa? Jo ho he classificat en tres apartats. La primera és, ens pot donar utilitats que ens alliberin allò més important i més escàs en educació, que és el temps dels docents. És a dir, ens pot simplificar les operacions escolars de cada dia. Alliberar temps de mestres de coses que són de poc valor d'aprenentatge per dedicar-ho a les coses que tenen més valor d'aprenentatge. Desburocratitzar la professió. Però compte, són eines que permeten control. I el control genera cobdícia. Deixeu-me posar un exemple. Doncs possiblement alguns de vosaltres coneixeu aquestes eines que us poden evitar passar llista al principi de la classe i evitar aquells 7 o 8 minuts
de rigor i de poc valor afegit en què vaig, diguem, llistant els alumnes un per un, no? Perquè ja, amb un sistema tecnològic, doncs ja es passi llista automàticament. El problema són dos. M'he de preguntar, potser aquest passellista va acompanyat del contacte visual, de transmetre reconeixement de presència, de coses que sí que són valor. I puc estar tentat a controlar els alumnes cada 3 minuts a quan estan teclejant, si estan mirant la pantalla de l'ordinador per control visual, els altres sistemes de control que són il·limitats i que potser ja no tenen a veure amb la implicació dels alumnes. En segon lloc, però és important utilitzar la tecnologia per deixar de fer coses en les que la professionalitat no és alta. En segon lloc, fer canvis pedagògics profunds, fer viables els canvis pedagògics profunds. L'aprenentatge cooperatiu, connectar fonts d'informació per a l'aprenentatge significatiu, crear itineraris personalitzats, tot això són coses de la pedagogia inventades fa anys que gràcies a la tecnologia es transformen no només molt potents, sinó molt més viables. I en tercer lloc, propulsar aquells canvis que us deia en el model cultural de l'escola. Per entendre quins canvis, hem d'entendre quins són els protagonistes del canvi. Jo us llistaria. Per una banda, sempre ens fixem en el que en podríem dir els mestres pioners o les escoles pioneres. Aquestes són molt importants, perquè són un laboratori d'innovació molt, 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 molt important. Aquests ens demostren que es pot fer de forma sistemàtica i que es pot anar més lluny. Però penso que avui dia hem de donar més importància no als pioners només, sinó als sistematitzadors, als que ho estenen, els implementadors, aquells mestres, aquells equips directius que allò que uns altres han desenvolupat i ens han ensenyat que és possible, ho poden portar sistemàticament als seus centres. Deixeu-me ensenyar-vos unes poques gràfiques d'un baròmetre de l'educació de docents i famílies que estem fent, basat en 3.000 respostes, que ens diuen què diuen els mestres de Catalunya avui. És una mostra significativa per edats, per etapes educatives. Algunes pistes. Quan els hi preguntem què li cal a un jove perquè li vagi bé la vida i què d'això ha de donar a l'escola, bona preparació acadèmica, creativitat i esperit crític, saber conviure i tenir valors, hàbits de treball i esforç, motivació per aprendre, bàsicament els mestres ja no marquen una bona preparació acadèmica. I no és que la desvalorin, eh? És que això és un estàndard, un sine qua non, que a més ens diuen que ja ho saben fer. Tenen una visió molt holística de l'educació. I en això no us ensenyo l'enquesta de famílies, però les famílies coincideixen molt amb ells. Ens diuen que creativitat i esperit crític, saber conviure i tenir valors, hàbits de treball i esforç i motivació per aprendre és vital. Són competències que es diuen del segle XXI. Quan els hi preguntem com descriurien l'estat d'innovació en el seu centre, un 43% diuen que l'equip directiu i la major part del professorat estan treballant per innovar el centre, encara que quedi molt, o que tot el centre ja va ben orientat. I un 36% diuen que hi ha innovació en el centre, però és cosa o de professors aïllats i no s'estén a tot el centre, o d'un equip directiu que no aconsegueix tirar del carro. Bàsicament, quan mirem a secundària, estaria sobretot en projectes de centre, quan mira a primària, quan mirem a secundària és la innovació. Si volem entendre com implementar la innovació educativa, hem de pensar aquí, és en aquests centres, que no n'han fet de la innovació, alguns d'ells, gairebé la meitat, la secundària, un projecte col·lectiu. Quan els hi preguntem si voldrien més o menys innovació, en base a uns estàndards que preguntem, el 63% de totes les etapes, molt més a primària, però molt a secundària, diuen que voldrien més innovació. 2 punts, un 20% més sobre 10, per fer-nos una idea així. I són molt pocs, un 20% que creuen que s'han anat massa lluny i que voldrien tornar a l'inici. Però aquest 20% també existeixen, són part de l'equip. Haurem d'entendre com els hi parlem i què els hi oferim. Però el que més m'interessa, quan els hi preguntem com es descriuen en relació a la seva actitud vers la innovació, com s'identifiquen, un 30% són els fans de la innovació. Diuen, jo crec en la innovació, estic disposat a fer el que calgui per anar cap allà, és una prioritat. Però atenció, la gran majoria de mestres no són anti-innovació, perquè anti-innovació, com a molt, podríem dir que són un 11%, els que diuen, sí, estic a favor d'innovar, però quan hi hagi les condicions, no vull, o que diuen, un 0,8% diuen, l'escola ha d'aprofundir en el model actual, no canvia. La gran majoria de mestres són aquest 31% que podem qualificar de pragmàtics que diuen a mi m'és igual la innovació, jo combinaré metodologies existents amb les noves en la mesura en què funcionen. Són els pragmàtics. Aquests ens escoltaran
No si els hi parlem en termes de mira que potser la innovació o vull arribar en aquell planeta o en aquell nou destí, sinó si els ensenyem el que funciona. I un 26% de no sap no contesta. Que no són els que no estan d'acord amb això, perquè cap d'aquestes gairebé no ho marca ningú. Aquests són expectants. Diuen, mira, no sé, no tinc un criteri. Liderar el canvi en aquests aspectes vol dir saber-se propulsar amb aquest 30% de pioners que parlen amb els seus companys, que proven coses, que són uns automotivats, però sobretot saber, diguem, per dir-ho així, parlar i oferir utilitats en aquests altres. Per acabar, quan els hi diem quins canvis hauria de fer el seu centre per millorar els processos d'ensenyament i aprenentatge, és a dir, per què la innovació? Ens diuen incorporar mètodes que impliquin més activament l'alumnat, treballar més col·laborativament entre el professorat, fer un acompanyament més individualitzat segons les necessitats i molts pocs ens diuen reforçar matèries bàsiques o reforçar disciplina i nivell d'exigència, el que tindria a veure amb control. I amb això acabo, és a dir, la innovació serà valuosa i tindrà sentit en dues condicions. Primer, si l'apliquem en els temes de canvi educatiu amb més recorregut, que vol dir tutorització, mentoria, nous models d'avaluació, aprenentatge connectat, contextualitzat, significatiu, treball per projectes, tot el que té a veure amb això, aprenentatge cooperatiu, inclusivitat i equitat o personalització de l'aprenentatge, tindrà molt poc recorregut si és només un recurs motivacional, és allò de dir, mira que espectacular, perquè sabem que la corba de, diguem, de desmotivació cau molt, molt fàcilment, si és un recurs de control o monitorització de baix valor, o si és una solució estandarditzada que no està pensada per l'alumne, i aquí ens hem d'escoltar bé a l'Edu, no? Quan ens parla d'exemples d'empreses, sinó per la nostra gestió del dia a dia. I aquí reclamar que els protagonistes seran els que hem dit, i amb ells ens hem d'entendre i a ells els haurem de parlar, però els protagonistes de la innovació educativa seran, per mi, les xarxes de professionals, les xarxes de centres, la coinnovació, espais com aquests de trobada, de compartir sabers, és a dir, només si vencem l'individualisme cultural al que hem sotmès la professió docent, l'individualisme del mestre, l'individualisme del centre, l'autarquia, només si compartim i col·laborem, la innovació i el canvi serà possible i valuós per l'alumne. Gràcies.